400 persones han participat a la jornada sobre l'Escola Inclusiva a Catalunya, organitzada per Espacim amb motiu del 75è aniversari de l'entitat. L'objectiu és formar professionals de l'educació i fer conèixer la inclusió escolar fora de les aules. Fer cursos, intentar promoure, o sigui, el d'avui precisament és una de les coses que són importants en la Fundació. O sigui, no només atenem, sinó que també intentem entrar en tot el món de les persones amb discapacitat perquè tothom s'hi pugui abocar amb més facilitat. Espacim dona assessorament, recursos i suport tècnic a les escoles ordinàries que decideixen incloure alumnes amb necessitats educatives especials als seus centres. És un model molt positiu pel nen amb necessitats educatives especials, però sobretot l'enriquiment és pel grup. Llavors es creen uns valors de respecte, tolerància, de comprensió, d'ajuda i fins i tot de protecció cap a aquests nens. Segons Espacim, és fonamental que la gran majoria dels nens amb discapacitat puguin anar a l'escola ordinària. El dia de demà aquests nens viuran a la societat amb tots nosaltres i hem de començar a transformar la societat des de l'escola. Si els nens amb necessitats educatives especials estudien, es fan amics de nens sense necessitats educatives especials, aquests altres nens que no tenen discapacitat aprendran la diversitat, aprendran la diferència, aprendran a respectar valors, aprendran a estimar en aquests nens diferents des del primer dia. A l'acte també han assistit el regidor del districte, Joan Puigdollers, i la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau, que ha explicat que l'educació a Catalunya es decanta cap al sistema inclusiu. Nosaltres ja ho tenim dissenyat, només necessitem el finançament global que millori per poder fer un pas més endavant, però el que no estem fent és cap pas enrere, estem mantenint el model que hi havia. Actualment, un 2% dels nens catalans en edat d'escolarització tenen necessitats especials d'aprenentatge. D'aquests, un 1,3% ja són a l'escola ordinària.